Bueno, primera sortida de juny, Targa. Quina primavera, mare de Déu, quin goig. El blat, la civada, l'ordi, tremendo. Camí de Lleida, quilòmetre 9. Camps de colza ja sense la flor groga. Ara ja queda la llavor per recollir. Continuem. La civada, mare de Déu, com està el blat. És una hemorràgia, Déu meu. Amb els anys de sequera que hem tingut, quin goig. Continuem. Doncs les campiones del món de hoquei són d'aquí. Campiones del món. Vila-sana. Que guai. Un poblet de res i tenen un equipàs. Quilòmetre 25. Continuem. El Palau d'Anglesola. Quilòmetre 37. Això és la A2. Balaguer estaria per allà. Aquí és on jo tinc ara. Aquí hi ha una mena de bassa. Lleida la tinc allà baix. I, bueno, els camps de Sivan, no hi ha serveis aquí ni res. Vinga, continuem. Entrant a Lleida, la fàbrica de cervesa, quilòmetre 48. Vinga, anem-hi. Passeig al costat del riu, la Seu, aquí dalt. No sé si pujaré o què. I el riu Segre que baixa a tope. Quin passeig tenen aquí. Quan no faci boira, tu. Seu Vella està tancada per obres. Tota la plana de Lleida. L'entrada és aquesta, hi ha una pujada, està bé. Tota la població que hi ha
amb muralles, és immigració total. Sembla realment un altre país, però bueno, és el que hi ha. I tot és el castell de la Seu. Déu-n'hi-do la història que té tot això, el Palau del Rei. I bueno, ara menjaré una mica i cap a Balaguer. La vista aquí és descomunal. Jo vaig pujar allà dalt una vegada amb la dona. Bueno, menjarem alguna cosa i cap a baix. Passera del camí del riu sobre el Segre. I això és un paradís, Tots són caminets aquí al voltant. Quin esplendor de natura, Déu meu. Bueno, continuem. 58. Vinga, va, vamos. Vilanova del Camí, quilòmetre 72. Continuem. Camí de Balaguer. Molt guapo tot, El blat està... Ja veus. Això que no es veu serà blat de moro. Ara arribem a les Franqueses. Aquí aquesta cosa tan bonica. 4 pedres, 4 barres. I aquí tenen un parc al costat del riu. Collons. Bueno, vinga, va. Continuem. Pedalar amb silenci, sense ningú. Una carregada de piles descomunal. Quilòmetre 100. Vaig al 130, crec. Ja ho veurem.
Llanelles, quilòmetre 107, crec. Bueno, a veure si arribo de dia. ...118... Tornabous. Vinga, va, anem acabant, que es fa de nit. Això s'acaba. Queden 6 o 7 quilòmetres. Els animals comencen a xisclar. I jo arribo. Vinga, va. Bueno, arribo a Targa i ara es tracta de trobar el cotxe. Uah. Bueno, no està malament. Vinga.